Si teniu gravacions d'ovnis, poltergeists, psicofonies, aparicions marianes, psicoplàsties, cases encantades, fantasmes, possessions demoníaques, sectes, miracles, o simplement vols explicar la teva experiència, s'està preparant un nou programa anomenat Pleniluni, que tractarà aquests temes i molts d'altres. Per això necessitem la teva col·laboració. TV Reus, Pleniluni, apartat de correus 444 Reus. Un programa que et conduirà a una dimensió desconeguda. Vilanova i la Geltrú. Fes via, vine en tren al Museu del Ferrocarril, Vilanova i la Geltrú. Cavasí, des del cor del Penedès, obre les portes per oferir els seus vins i caves com a veritables obres d'art. Som tradicionals, cuidem i mimem cadascun dels nostres elaborats, amb estima i atenció, volent sempre oferir la mateixa qualitat. Però aquesta qualitat no acaba en els seus productes, sinó que continua amb la seva gent. Presentem-los Albert Gómez. L'Albert Gómez és el segon cap de colla actual de la colla jove dels Xiquets de Tarragona. Ell va ser, entre altres, el que va dissenyar el 5 de 9, aquell majestuós 5 de 9 de la colla jove dels Xiquets de Tarragona, que finalment encara no han pogut aconseguir. Albert, bona nit i benvingut. Bona nit. Eduard Pijuan. Eduard Pijuan és el terç del Pilar de Set dels Xiquets de Tarragona, dels matalassers. L'Eduard és un pilaner d'una experiència i una solvència absolutament contrastada. Eduard, bona nit i benvingut. Bona nit. En Josep Forn. Josep Forn és el nostre tercer convidat, és membre dels Minyons de Terrassa, va ser-ne president durant uns anys, fins l'any passat, i actualment és un casteller dels Minyons que precisament anava al folre del 5 de 9 de la colla dels Minyons que va carregar-se a la Mercè. Josep, bona nit i benvingut. Hola, bona nit. I la nostra quarta convidada, perquè avui tenim una convidada, és l'Olga Álvarez. L'Olga Álvarez és la sisena del Pilar de 8 en folre i manilles que han descarregat els castellers de Vilafranca i per molts l'autèntica ànima dels pilars vilafranquins. I com hem de començar això, Xavier?
Home, doncs mira, tenim molta teca. Sí, molt resumidament, de la diada, lògicament hi ha el protagonisme del Pilar de 8, el Forrer Manilles descarregat dels Castellers de Vilafranca, que tot i algun rumor que va circular per la plaça diumenge, que si era el primer descarregat de la història, no és cert, és el primer descarregat del segle. Al segle passat consten documentats 8 pilars de 8 descarregats. Bé, a part d'això, doncs, de Santa Tecla, jo crec que el més important és que globalment va ser una gran actuació, que a Tarragona li feia falta una exhibició d'aquesta categoria, perquè l'any passat, entre que es va fer a la plaça Corsini, entre que les coses van sortir malament, va quedar un regust. Sí, va quedar un regust. Sí, jo crec que Tarragona es va reivindicar com a plaça amb aquesta actuació, i jo crec que cal destacar sobretot les actuacions de xiquets i joves de Tarragona. Doncs, si us sembla, no perdem temps, perquè avui tenim moltes imatges. Comencem ja amb la diada, que en aquest cas serien les diades. I començarem en Santa Tecla, la diada. El primer castell de la diada, que és el 4 de 8 carregat dels xiquets del Serrallo. I, per cert, que avui agrairia als nostres convidats que sense cap tipus de mania parléssiu sobre les imatges, perquè avui, com que diuen les imatges, si no aprofitem les imatges també per fer debat, no parlarem. Però comencem aquest 4-8 carregat dels xiquets del Serrallo i podíem aprofitar també per fer una mica de repàs del que ha estat l'actuació. Hem de dir que els xiquets del Serrallo van obtenir la millor actuació de la seva història, ja que a part d'aquest 4-8 carregat el van acompanyar amb el 3-7 per sota i el 4-7 amb agulla. És important perquè és el segon que carreguen, el primer carregat era de Sant Magí de l'any passat, per tant, és a dir, mantenir 2 anys seguits carregar el 4-8 és important i per una colla com el Serrallo més encara. La veritat és que es va ser un 4-8 sobradament carregat, ara veurem com salta una mica la qüestió per terços, però ja havia sortit aixecador i enxaneta. Tarragona. Albert Gómez, segon cap de colla, de la colla dels xiquets de Tarragona. L'objectiu era, bàsicament, descarregar 4 de 9, 3 de 9 i aleshores el 4 amb la culla. D'aquests en parlarem després. Però el 4 li teníeu ganes, certament, eh? El 4 el teníem força bé. Ja ens el vam quedar una mica a la cartera a la diada de Sant Magí. És el primer, s'ha de dir que és el primer d'aquesta temporada. El primer que intentem. El primer que intentàveu. Llevat el primer intent, després el vam poder descarregar. El teníem molt bé. Sí, perquè, perdona, exacte, s'ha de dir que vau fer un intent que va caure. No, desmuntar. Perdó, que vau desmuntar i després vau tenir els arrestos per poder-lo tornar a realitzar. Jo crec que una mica precipitadament es va desmuntar. Me'n recorda els intents repetits de la temporada anterior. Vam intentar bastantes vegades. Hi havia molta memòria de l'any passat, però bueno, al final... Primer 4 de 8 amb l'agulla, o primer 4 de 8 amb el pilar, com es diu a Tarragona. És el dels xiquets de Tarragona, els matalassers. Eduard, per fi, aquesta oportunitat històrica que semblava que s'us podia escapar, no? Els pilaners, bàsicament, com ho veieu, això? Que veieu que teníeu un pilar fa 2 anys perfecte i, en canvi, que el 4 no acabava de fer-se un 4 sense vosaltres. És que teníem el problema aquest, que era bastant difícil fer un 4 sense la gent del Pilar. I enguany havíem tingut bastants problemes també amb el 4 sense la gent del Pilar. Però els últims ensajos vam veure que era factible, que es podia fer bé, i a última hora també van haver canvis i la cosa va molt bé, molt bé. Com ho vas viure tu, el castell? A part d'amb nervis, per ser el primer i per no saber com respondria l'estructura del 4, jo el vaig veure segur. Sí, no, digues. Sí, que es va parar el Pilar bastant. Tu ets el segon en aquest Pilar, ets el segon del Pilar de 6. Aquí, per exemple, en aquest moment, quan ja l'enxaneta comença a baixar, l'acotxador es col·loca dintre, us deia alguna cosa? Tenies algú que et anés radiant d'alguna manera al castell perquè... No, bàsicament el que fem és controlar-nos el terç i jo a l'hora de deixar mans. I estava jo preocupat per les agulles a l'hora d'entrar. I nosaltres el donem per carregat perquè sembla just en el moment que es desfan els segons. L'enxaneta encara no s'ha agafat a l'aixecador, ja sé. Dècimes de segon. Amb això, Eduard... Bueno, és que tornem al mateix.
què és el 4 de 8 amb l'agulla descarregat, o sigui, carregat o no és carregat, quan estan els segons dalt, quan es deixen de mans, quan treuen els peus... Els segons es deixen de mans, quan els segons es deixen de mans. Pues si mireu el vídeo, quan se deixen de mans la cria que ara està dalt. Sí, per dècimes de segon, per dècimes de segon, no. És el que hem dit. De tota manera, per dècimes de segon. I vull dir, el que sí que està clar és que el criteri l'hem de mantenir sempre, no? Però afortunadíssimament, perquè de veritat que hem respirat, el Castell... Sí, perquè, home, ens sabia greu, la veritat. El Castell, per dècimes de segons, però està carregat. I ara ja centrem-nos en el que es va descarregar, el 4 de 8 amb el Pilar de la Jove de Tarragona. Tu li veies, Albert, des del principi, abans de tirar aquest castell, el veies realment que es podia descarregar? Home, nosaltres vam salvar molta pressió el fet d'haver-lo intentat després d'ells. Va ser un detonant exacte de la polèmica. Després veurem quan amb el Pilar de 7, que després veurem pilars, els pilaners avui quedaran servits, amb el Pilar de 7 descarregat dels xiquets de Tarragona, doncs ja el terç, que aleshores respon. I parlarem també d'aquesta rivalitat. El quart, perdó, que respon. Ara anem a la Mercè. I aquí, a la Mercè, castell més destacat, el 5 de 9 en folre carregat dels Minyons de Terrassa. Pep Forn, Minyó, com... no cal dir-ho, 5 de 9 en folre carregat, però que no es va poder descarregar. No es va poder descarregar, no pujava amb la mida bona. Va passar una mica igual, el mateix que Vilafranca, no? Vull dir que va començar a tremolar, a treballar abans d'hora. No? Home, ja és un castell molt difícil i que quan comença a tremolar és com bastant complicat de parar-lo. Però com a Vilafranca ja va pujar molt mogut des d'un bon principi, aquest ja no pujava tan mogut. L'únic que la forma que tenia el castell, el 3 estava molt separat i la rengla es col·locava dintre de la torre i la torre es va anar obrint l'accés. Jo diria que ningú va mantenir la forma que havia de mantenir. Amb un 5 de 8 no estan així. Llavors es va anar perdent la forma a poc i vas aguantant perquè em portes bastants castells fets, perquè portes corda, però arriba un moment en què peta. I, home, també es podia haver descarregat, però ja es demanar molt tal com pujava. La veritat és que el vam desmuntar 2 vegades i aquesta era la tercera i totes patien pràcticament del mateix. I jo diria que el que millor estava era la primera de totes les estructures que vam muntar. La propera, allò s'ha greujat. Tornes a la tercera i encara pitjor, però al final dius, bueno, o el tires o no. Amb el 5 de 8... La tercera és la definitiva, o amunt o passa ronda. Amb el 5 de 8 tens corda suficient com per poder aguantar, encara que se t'aformi una mica, però amb el 5 de 9 això es paga. I aquí és la torre de 8 en folre que van carregar els castells de Barcelona, el castell més important d'aquesta colla aquesta temporada. Hi havia el cap de colla dels castells de Barcelona, en Josep Dàvila, la setmana passada aquí. Els seus objectius, descarregar la torre de 8, 3 de 8 i 4 de 8, es van haver de conformar carregant la torre de 8, una torre de 8 que en el moment de fer l'aleta, el castell que és vençut, la torre, doncs ja ho sabem, sempre ho diem, és molt traïdora. De totes maneres, jo crec que l'actuació és important pels castellers de Barcelona actualment, perquè a part de la torre de 8 carregada, que és la primera que intentaven enguany... És que intenta repassar molt superficialment què va ser Santa Tecla, què va ser la Mercè i què va ser la Diada de Sant Miquel. El patró dels castellers de Vilafranca, Pilar de 8 descarregat. Una petita pausa i ens centrem en aquest castell. Fes via, vine en tren al Museu del Ferrocarril, Vilanova i la Geltrú. Caves I, des del cor del Penedès, obre les portes per oferir els seus vins i caves com a veritables obres d'art. Som tradicionals, cuidem i mimem cadascun dels nostres elaborats, amb estima i atenció, volent sempre oferir la mateixa qualitat. Però aquesta qualitat no acaba en els seus productes, sinó que continua amb la seva gent.
Benvinguts novament a Vespres Castellers. Estem avui amb Albert Gómez, de la Colla Jove dels Xiquets de Tarragona, amb Eduard Pijuan, dels Xiquets de Tarragona, amb en Josep Forn, dels Minyons de Terrassa, i amb l'Olga Álvarez, dels Castellers de Vilafranca. A més, òbviament, que amb el Xavier Brotons. Per cert, volies fer una petita observació de tipus lingüístic, no? Sí, exacte. És el teu tema, bàsicament. Un dels teus temes. A Tarragona, bàsicament, majoritàriament es diu 4 amb l'agulla. Amb l'agulla també? I és a Valls on només... Sobretot a Valls. No, a Valls és on només es diu 4 amb el pilar. Només aquesta observació. De tota manera, també hi ha gent a Tarragona que et diuen 4 amb el pilar, però majoritàriament es diu 4 amb agulla, simplement... I és bàsicament a Valls on es diu el 4-8 amb el pilar. És un detall, doncs, per dir-lo. Anem a veure el segon bloc d'imatges i després ja farem tot de programa de debat per parlar dels diferents aspectes més destacats d'aquesta jornada, sobretot d'aquest pilar de 8 descarregat dels Castellers de Vilafranca. La Diada, segon bloc. El 3 de 9 dels Minyons de Terrassa a la Mercè. Tornem a ser a Barcelona. Per cert, Josep, el fet de, mentre veiem les imatges del 3 de 9, aquest que vau descarregar, un 3 de 9 que significava el quart d'aquesta temporada, 18 ja n'han descarregat els Minyons en tota la seva història i 2 més que els han carregat. El quart descarregat més un carregat. És això, no? Enguany, aquest any. Aquest any sí. El de Sabadell carregat. El de Sabadell, sí. Per cert, abans que dèiem del 4 amb l'agulla dels Castellers de Vilafranca, aquell petit dubte que teníem, 21 descarregats, més 2 a l'estat, que serien 23. Josep, el fet de només, entre cometes, carregar el 5 de 9 i la torre de 9 amb folre i manilles a principi de temporada, d'alguna manera us hipoteca la resta de temporada fins al final? Home, hipotecar tampoc. Hipotecar vull dir que eren ja 2 castells que hauríeu pogut... És a dir, si descarregueu el 5 de 9 ja us el traieu del cap i podeu centrar els objectius cap a altres històries, per exemple, podria ser el 4 sense folre. Lingüísticament, anant a la part del Xavier Brotons, diria que el que fa és que condiciona, hipotecar, no hipoteca. Ara, és veritat que si algun d'aquests castells l'haguessis descarregat, igual et podies haver plantejat el fet de descartar-lo ja fins l'any que ve. I això, en aquests moments, cap d'aquests castells ho pots fer. Per la teva experiència, expresident de la colla, i per la teva experiència com a membre influent dels Minyons, penses que els Minyons intentaran el 4 de 9 sense folre aquesta temporada? Jo penso que el treballarem i que ara ens hi dedicarem bastant amb aquest castell. Ara veurem si ens en podem sortir o no ens en podem sortir i el fet de si l'intentarem i no l'intentarem, en aquests moments no estic en condicions de dir-ho, i és... No us esborrem de la llista, no us esborrem de la llista. No, no ens esborreu per res de la llista. D'acord, no. Volem ser tot arreu. Aquí un castell que va resultar ser molt curiós i al mateix temps polèmic i simptomàtic pel que representa el que va passar. Xavier. Sí, jo sobretot demanaria als espectadors que ara es veurà en primer pla i que ens fixéssim en el moment que l'enxaneta intenta col·locar-se. Aquí l'enxaneta s'intenta col·locar. Aquí no es veu gairebé, després es veurà... Bueno, el que sí que es veu aquí és com els dosos... En aquest moment el castell, si abans de que l'enxaneta... La qüestió és, si abans que l'enxaneta carregui el castell, els dosos ja s'han posat a coll i bé, en aquesta qüestió tan curiosa... Jo crec que la qüestió no és aquesta. No, perdona, sí. Aleshores el castell no està carregat i per tant és desmuntat. Bé, centrem-nos amb els pilars. Ració de pilars. Primer, pilar de 7 amb folre descarregat de la Colla Jove dels Xiquets de Tarragona. Per primera vegada a la seva història. És la primera vegada que es carregava i que es va descarregar. Olga, perdona, Albert, aprofitant que tenim l'Olga, com ho vas veure tu aquest pilar de 7, sí? Allò que comentaves abans, no? Els Xiquets de Tarragona, la Colla Jove dels Xiquets de Tarragona, certament l'han polit molt, aquest pilar. Les dues colles tenen un gran pilar i el que em va sorprendre, perquè l'altre ja el coneixia, em va sorprendre lo tècnic que és. Molt tècnic, vaja. Tu, Eduard, ho esperaves, que us el descarreguessin? Eduard, Xiquets, el rival? Veritablement no. No ho esperaves, que el descarreguessin? Pensava que podrien carregar-lo. Sí? Perquè després dels 2 intents de Reus que vaig veure, vaig dir, sí, tenen possibilitats. Però clar, jo no havia vist ni assajos d'ells ni cap prova de pilar d'ells. Això ja era la ronda dels pilars, després que les dues colles van fer una gran actuació. Jo crec que van ser 2 pilars molt macos, o sigui, esplèndids, tots dos, tant el de la Jove com el dels Xiquets.
i una circumstància històrica, que era, per primera vegada aquest segle es veien 2 pilars de 7 descarregats en una mateixa plaça, que jo crec que això també és important destacar-ho, i en aquest cas va ser Tarragona. D'aquesta manera, la Jove Tarragona completava una actuació sensacional, descarregant el 4-8 amb el Pilar, el 5-8 i el 4-9 amb Folre. I aquí el Jordi Santís, ara sense cap gest, Eduard? Els gestos vindran ara. Sí que hi havia gest. Hi havia gest aquí també? Aquí també hi havia gest? Sí, precisament de cara a nantros. A mi em fa molta gràcia quan fa un parell de setmanes hi venen aquí els dos caps de colla. Bé, centrem-nos ara, després ho comentarem. Amb el Pilar de 7 dels matalassers, el primer que descarregueu aquesta temporada, segon de la història, tercer de la vostra història, en vau descarregar 2. Sí que, perdona, després quan es descarregui es veurà com l'Eduard fa amb els dits 3, perquè és el tercer descarregat. Sí, 2 d'enguany. Aquí m'imagino que absolutament confiats a descarregar-lo, no? Sí. Quin és el secret d'aquest Pilar vostre? El secret nostre és deixar-lo treballar bastant, o sigui, no apretar molt fort ni gastar masses forces. Això simplement que el Pilar vagi treballant. Perquè, Eduard, podies comentar aquest Pilar respecte al de l'any passat, hi ha hagut algun canvi? Per dalt, sobretot. Sí, la nena que va a 6 anys és la nena que feia d'engeneta l'any passat. La vam canviar per problemes de pes i per problemes de... Bueno, el nen que hi anava també es va fer mal, i vam provar aquesta nena nova, que havia pujat l'any passat amb algun pilanet de 5 i poca cosa més, i vam veure que era factible. De totes maneres, hem descarregat 2 pilars de 6 als ensajos. Ara veurem els gestos del... I ara comença el festival. El quart, talleu, toma, i baixo per davant. Sí. Què passa, I l'Eduard fent petons, com sempre. I ara... I els 3, aquí els 3. I els 3. Un altre tema que hem de comentar, aquesta rivalitat. Sí, perquè els caps de colla deien que no, que són molt amics. Però ara centrem-nos en el gran castell, de la jornada. Sens dubte, Pilar de 8 amb Folre i Manilles descarregat, el primer d'aquest segle. Olga, tot teu. Explica'm com ho vau anar vivint, això. Home, aquest, a diferència del que vam fer per la festa major, es veia més tou, més flexible i fins i tot no perillava, però donava una sensació de menys rigidesa que l'altre. Sí, de menys rigidesa. Sí, el Faust també ho comenta, que aquest semblava que anava una miqueta més malament que l'altre. De totes maneres, hi ha una diferència entre els d'aquest any i els altres anys. Els altres anaven molt apurats, potser no teníem la postura ideal per fer el Pilar. No necessàriament problemes de manilles o de folres, que sempre havien anat una miqueta justos, però ho interpretàvem més que fallàvem nosaltres per dalt, no? Perdona, aquí entre l'enxaneta, aquí tu, en augment de la motxilla. Aquí ni es movia. Ni es movia. I augment de baixar, tampoc? Tampoc. No hi va haver cap moment de perill? Hi va haver un sol moment, per mi, un sol moment a la pujada, que no sé si era entrada de Faust o que venia el nen, que llavors hi ha una hòstia lateral, però que es va parar sense massa dificultats. I el que sí que hi havia era un folre i unes manilles superquiets, una passada. El Cisco Mallofré a baixos, el Jordi Campanera, Jordi Ferrer, el campaner de Vilanova, gràcies Xavi, el Toni de Lloret, el Fèlix Miret, el David Monteagudo, l'Olga Álvarez, el Faust i el Marc, la parella que per dalt coronen la feina. Aquí el Fèlix, absolutament eufòric, i els castells de Vilafranca, que per primera vegada aquest segle descarregaven el Pilar de 8 amb Folre i Manilles i vencien un mite. Ja sou part de la llegenda, Olga. Sí, veus? No, va fer molta il·lusió. I ara m'imagino que, o sigui, penseu en aquell 11, crec que va ser l'11 de desembre, perquè ho consultava, l'11 de desembre del 94. Aquesta data et diu alguna cosa? 11 de desembre del 94. A l'Arbós. A l'Arbós, molt bé. El primer Pilar de 6 que van carregar aquests senyors a l'Arbós, que van carregar i es va celebrar doncs com si s'hagués guanyat un concurs. Eren unes altres èpoques pels castellers de Vilafranca. No es veien pilars de 6 amb la freqüència que es veuen avui en dia. Tenia molta més importància fer un pilar de 6 en aquells moments i més per nosaltres en aquells moments. Va ser important, primer que... En aquells moments és que era quasi impensable. Perdona, perquè el David Monteagudo em comentava que per ell inclús l'alegria havia sigut quasi superior. Perquè era el primer que fèiem, era el primer que ens deixàvem provar i a més el carregàvem. És diferent, el que passa és que cada pilar té la seva importància. En cada moment
quan es va carregar aquell Pilar de 6, si no recordo malament, l'anterior l'havia carregat la Jove de Tarragona, el 89, em sembla. No, abans. Sembla que cap allà el 85 o 86. No, t'ho dic perquè el 88 era... Era el la Jove de Vall. No, n'hi havia un de posterior de la Jove de Tarragona, però el 89, o sigui que això va ser el 94. Feia molts anys que no es veia un Pilar de 6. Per això que en aquell moment era molt important. No, però és diferent, o sigui... El Pilar de 6 vam anar a fer una cosa que per nosaltres, pels pilaners, era important, en canvi fer el Pilar de 8 és una qüestió que pel món casteller és important, no? O sigui, recuperar un castell mític, un castell que no s'havia fet en tot aquest segle, té una gran importància. Jo vull destacar d'aquest Pilar de 8 que, o sigui, a part que això és la confirmació del que s'ha anomenat amb més o menys fortuna la febre pilanera d'aquests últims anys, doncs jo crec que aquesta instigació dels castellers de Vilafranca amb els pilans ha donat el seu fruit, no només per vosaltres, sinó perquè també les altres colles han tret molt de rendiment amb els pilars. I finalment dir que jo crec que aquest Pilar de 8 al segle passat ja tenia aquest caràcter de proesa. O sigui, juntament amb el 5 de 9 i amb el 4 de 9 net. Sí, que té un aspecte com... O sigui, així mític i llegendari, no? És molt fràgil, és una columna, no? És una cosa que es trenca en seguida i per l'espectador suposo que té molta... No sé, té una cosa una mica de circ, no? Aquells paios com s'aguanten allà dalt, no? I això té una mica de màgia, té... Perdona, vosaltres quan vau, ja sigues sincera, recordàvem aquest Pilar de 6... Sempre ho ets, és veritat. Aquest Pilar de 6... No, és veritat. Aquest Pilar de 6 a l'Arbós carregat, del 94. Quan vau començar a assajar el Pilar de 6, el David era un casteller que pujava, el 3 de 9, ni l'Olga ni el Fèlix pujaven enlloc, o sigui, reserves de reserves... No, jo pujava amb el 4 de 9. Doncs rectifico. Pujaves el 4 de 9, però bé, tampoc no és que fossis allò una castellera indiscutible del tronc. Un mal sisè, d'acord. Doncs, bé, comenceu a assajar el Pilar de 6 i el carregueu. Pensàveu algun dia arribar a descarregar un Pilar de 8? No. Ni somiar-lo? Jo me'n recordo que en aquells moments coneixíem de la història castellera d'aquest segle que el Pilar de 7 era factible i que era molt maco. I la idea del Pilar de 7 sí que la teníem. O sigui que si es podia fer un Pilar de 6, es podia fer un Pilar de 7. Era una cosa que la vam tenir en seguida. I la veritat és que en el moment en què vam tenir el Pilar de 7 vam pensar ràpidament en el de 8, però no en el moment de tenir el Pilar de 6 cap al de 8. És que hi ha una cosa, jo quan vosaltres vau provar la primera vegada el Pilar de 7 en aquesta nova època va ser Sant Raimon del 95. Només portàvem un Pilar de 6 jo era el primer Pilar de 7 que veia en directe, perquè jo l'any 69, quan el van fer al Vendrell, jo tenia 2 anys. O sigui, aquell no el vaig veure. Vull dir que jo crec que això és significatiu, perquè ja el Pilar de 7 ja es veia com que ho és, un gran castell. Anem a veure què és el que ha dit la premsa d'aquesta consecució. Comencem per La Vanguardia. El Pilar de 8 deixa de ser un mite a la plaça de Vilafranca. En el seu subtitular, els castellers de Vilafranca completen el Pilar de 8 amb folre i manilles, una cosa que no s'assolia des de fa 107 anys. Pel que fa al Periódico de Catalunya, Vilafranca entra a la història al descarregar el mític Pilar de 8. En el subtítol, la colla verda triomfa amb una construcció mai assolida des del 1890. Pel que fa al País, en l'avantítol no s'havia assolit mai en aquest segle. El titular, els castellers de Vilafranca descarreguen el titànic Pilar de 8. I pel que fa a l'Avui, el seu titular contundent, els castellers de Vilafranca fan el primer Pilar de 8 descarregat del segle. Òbviament, tots els titulars fan referència al Pilar de 8. Recuperem temes. Per exemple, Olga, tu, l'actuació de la Mercè dels Minyons, què et va semblar? Home, aquesta vegada no la vaig veure a plaça, la vaig veure primer radiofònicament. Però com la valores? Positiva pel 5 de 9, per tornar-lo a repetir, a més, en poc temps, a diferència, i potser faltava una miqueta més allò d'algun castellet més, el 4 de 9 com a mínim, no? A part d'això, molt bé, o sigui, tornar a fer el 5 de 9 molt bé. Però jo, personalment, segueixo reconeixent que vaig disfrutar més veient Santa Tecla que la Mercè, perquè a mi potser perquè m'agraden molt els pilars, no? I veure una diada on es feien quatres amb l'agulla i molts pilars i que hi havia aquesta pressió entre les dues colles, es vivia com un ambient molt fort, molt refrescant, no? En canvi, a la Mercè hi havia diferents nivells,